Televisió Sant Cugat Vallès 1 col·labora amb Petits Músics del Món en el projecte Birimangwe, una cançó per Malawi. Un projecte solidari en el que més d'una dotzena d'escoles de Sant Cugat, Rubí i Cerdanyola canten una cançó popular africana i realitzen diverses activitats de sensibilització i cooperació amb escoles de Malawi. Bon dia, estem a l'escola Coixarola. Els alumnes de P4 i de P5 cantarem la cançó de Kalulu Bina. L'Andrea, bona, pues P5, Andrea, on, Jimmy, ella vol. L'Andrea, pues...